Apreta fort les dents, apreta els punys, inflata els pulmons, apreta els ulls. Mestre va el cap, controla el cor, no tanques mai la boca, crida ben fort. Deixa't anar, dona tot tu. Serà blava i tranquil·la el mar, serà verda i espessa la vall, serà gran i dolça la muntanya, serà un dia que durarà anys. Gent de mar, de valls i de muntanyes, tindran mar i rius i prats i boscos, tindran tot i es parlaran de vida. Les ciutats seran rius plens de gent. Floriran flors i cants i alegria, floriran cors i crits i paraules, en el dia que durarà anys, braços lliures i boques i mans, en el dia que durarà anys, braços lliures i boques i mans. Fa 50 anys que a Castelló es va donar un exemple excel·lent de respecte a la realitat científica i històrica, de concòrdia i de voluntat. I avui, ací, a la plaça de Bous de Castelló, tenim entre nosaltres presidint-nos a alguns d'aquells homes de l'època de la República. A Àngel Sánchez Bosalvo, a Adolf Piscueta, a Casimir Melià i també a Enric Soler i Godes. Des del Centre Cultural Castelló us donem la benvinguda a aquest acte organitzat per la plataforma Castelló per la Llengua. Aquest homenatge pretén reviure la figura del gran pensador valencià del segle XX, Joan Fuster. També té la intenció de rememorar el 30è aniversari de la plec que el 25 d'abril de 1982 va reunir a la plaça de Baus de la capital de la Plana desenes de milers de valencianes i valencians en commemoració del 50è aniversari de les normes de Castelló. Joan Fuster és un dels intel·lectuals valencians més important, profundament compromès amb la llengua i les devenirs del nostre poble. Va tenir un paper molt destacat en aquesta plec. Enguany, fa 50 anys de la publicació d'un dels seus llibres més coneguts, Nosaltres els valencians, 90 anys del seu naixement i 20 anys de la seva mort. És per això que en l'acte d'avui volem lligar la memòria històrica de la plec de la Plana amb el record del pensament de Joan Fuster i de la seva proposta nacional. La plataforma mobilitzadora Castelló per la Llengua la integren associacions de l'àmbit de la llengua i la cultura,
com són Acció Cultural, Escola Valenciana, la Plataforma per la Llengua, partits polítics com el Bloc, Esquerra Unida, Esquerra Republicana, Iniciativa i el Partit Socialista, i sindicats i sindicats d'estudiants com l'ESTER, la CGT o el CPC, organitzacions polítiques i juvenils com el Bloc Jove, Endavant i l'Esquerra Independentista de la Plana. Sense més, donem pas a les paraules que Josep Pla va escriure sobre Fuster en el seu llibre Homenots. Havent trucat, em vingueren a obrir. Em vaig trobar davant d'un home jove, més aviat flac, vestit sumàriament de gris, una mica crispat de cara, els ulls sortits darrere d'uns vidres gruixuts de miop important, amb aquella expressió que volen donar quan parlem d'una cara de pomes agres. El senyor Fuster, que jo vaig dir. Per servir-lo. Vos sembleu? Sí, el mateix. Deixeu-me entrar, si us plau. Us he vingut a veure, però no sé pas si aquest és el dia més bo, si aquest és el dia més ben trobat per anar per les cases. Perdoneu-me, tinc fred i aquesta pluja em té aclaparat. D'entrada, em sembla que la cara concreta i estirada de Fuster, l'escassa hospitalitat d'aquelles faccions, era una conseqüència normal de la situació meteorològica, d'aquella pluja que anava caient feia tants dies sense parar i que a ell, com a mi, l'empipava. Em feu l'efecte que tenia a la cara la molèstia habitual del meridional davant de l'excés d'aigua. Ho vaig trobar natural. Entràrem en els típics baixos d'una casa valenciana, una sola nau, sobre la paret de la dreta dos envans que no arribaven al sostre, formant un reduït compartiment on tenia el seu, diguem-ne, públic despatx. Una taula plena de revistes, unes cadires i un tocadiscos que en aquell moment, i sota la mirada d'un jove molt ben vestit i de faccions pacífiques, plenes i correctes, reproduïa una música de Vivaldi. Senyor Fuster, vostè menja poc i és antipàtic. No pot ser un bon polític. Hi ha qui és advocat, o mestre, o polític, o bisbe, o poeta, o pagès. La meva professió, en canvi, és de ser Joan Fuster. Fuster va conèixer molt bé la nostra comarca, abans dels grans canvis que ha tingut, i així ho explica l'any 1962 en el seu llibre Viatge pel País Valencià. La Foia de Castalla és una altiplanícia, gairebé 700 metres sobre el nivell de la mar, vagament triangulada amb muntanyes grans i seguides a les marges, i un riu prim en el centre. Des de Castalla abracem tota la Foia, el verd polsós de les oliveres sortint-se'n de les roques, vinyes, moltes vinyes, vinyes desbordades i lleus horts junt a l'aigua. Castalla és un poble callat i senyorial, s'ha mantingut agrari pels seus quatre costats. Nosaltres els valencians va ser el llibre clau de la trajectòria de Joan Fuster i el que més projecció ha assolit durant aquests anys. I així ens explica els orígens com a poble. De valencians, indiscutiblement, ve que n'hi havia abans de la vinguda de Jaume I. N'hi ha hagut sempre, sobre aquest tros de geografia on ara vivim. Almenys d'ençà que apareix el topònim València. Però nosaltres, els d'avui, som uns valencians que datem del segle XIII. Potser el nostre dret a dir-nos valencians no serà major ni millor que el dret que, en llur temps, van poder-se arrogar íbers, romans, gots i sarraïns establerts a la mateixa terra. El fet és, tanmateix, que entre ells i nosaltres hi ha una absoluta o gairebé absoluta solució de continuïtat. Som uns altres i tenim l'acta de naixement a la vista. Entre dues llengües es planteja la disjuntiva del nostre poble. I s'hi planteja no sols perquè la llengua suposa en ella mateixa una història, una cultura passada i present, una forma d'ésser, sinó igualment perquè representa adopció civil de cara al futur. Vicenç i Vives, parlant del País Valencià, es preguntava: tindrà la valentia i adoxical la crueltat d'inscriure's en veritat en una trajectòria única, cultural i històrica?
La trajectòria que se'ns imposa no cal dir quina és. Hem de tenir la decisió, valentia, crueltat, per què, d'inscriure'ns-hi. O això, o el buit social més absolut, el desert, el no-res. No tinc altra autoritat que aquesta, la d'haver-me apassionat fins a l'obsessió per la vida i el destí del meu poble. Pot ser l'única passió noble que reconec en mi. En aquests termes va justificar l'examen de consciència que feia del nostre país. Però Joan Fuster també va escriure poemes deliciosos, encara que anys més tard ell mateix en renegara. Heus ací el poema Criatura dolcíssima, interpretat per Lluís Llach. Criatura dolcíssima que fos, la sol arriba forta un deix d'idea, la mà que entra a les meues perdurada, la mà que entra a les meues perdurada. No sé si m'estimaves, t'estimava, i això era tot i això era prou, i els nostres cossos obraven en llur glòria, i els nostres cossos obraven en llur glòria. Érem hostes del bes i la insistència, i et sabíem a carn meravellada, i argument negador de la nostàlgia, i argument negador de la nostàlgia. Tenies 19 anys i a punt la joia, i esperança de mi en les teues galtes. Jo t'intentava noms i altres carícies, jo t'inventava noms i altres carícies. Vindrà l'hora de veure dins els versos, i algú dirà de mi, heus ací un home que moria allarat en clars abismes, que moria allarat en clars abismes, però no hi trobaran de pautos muscles la teua olor completa penetrant-me. No hi llegiran com home amb un vell pànic, criatura dolcíssima que fores, la sol arriba, la mà que entra a les meues Els aforismes, els meus com els de tothom, som sempre falsos, intrínsecament falsos, i aquest també.
Els possessius. Heus ací unes formes gramaticals realment pertorbadores. Ningú no té idees pròpies. En tot cas, en té algunes de fixes. Un bon llibre sempre és una provocació. No facis versos sobre la mort, és inútil. Fes testament, que resulta molt més pràctic. Els llibres no supleixen la vida, però la vida tampoc no supleix els llibres. Callar. Ens convoquen al silenci. I callar és dir que sí. Quan un no calla, li tapen la boca. Hi ha moltes maneres de fer-ho. La mordassa, la commoció cerebral, la droga. I fins i tot, induir-nos a parlar d'una altra cosa. Parlar de futbol és callar, posem per cas. Precepte de dialèctica. Crideu quan discutiu i tingueu raó. Ordinàriament, el qui no en té també crida. I no és cosa de perdre posicions per una qüestió de bones maneres. Guerres, fam, opressions. Els crims quotidians de la nostra societat són tan monstruosos com insistits. El major de tots, però, és d'haver-nos ja acostumat fins al punt de fer-nos en còmplices per indiferència. Reivindiqueu sempre el dret a canviar d'opinió. És el primer que us negaran els vostres enemics. Criden per veure si ens faran callar. Potser el més repulsiu de l'acció dels pobles dominadors sigui el fet d'imposar als pobles dominats l'espectacle de la seva mediocritat insoluble. El cas de Roma no és únic. Les lleis les fan els qui estan en condicions de respectar-les, i només perquè hi estan. Ser perseguit és ja una victòria. M'odien, i això no té importància, però m'obliguen a odiar-los, i això sí que en té. Et discuteixen, tots ja compten amb alguna probabilitat de tenir raó. Tot poder ve de Déu, però els poderosos d'on venen? Fan la guerra per ofici, torturen per ofici, enganyen per ofici. És que no són capaços de guanyar-se la vida d'una altra manera? He pogut observar que la gent de dretes, quan plau, és més de dretes encara. No hauríem de cansar-nos de repetir-ho. Totes les llibertats són solidàries. El nom del nostre país sempre ha estat objecte d'un debat interessant i encara no resolt. Fuster, però, ho tenia molt clar. Això de País Valencià no és un invent recent. Ja el trobem en la crònica que a Xirivella va escriure Ramon Muntaner, un empordanès ciutadà de València. I home precoçment conscient d'allò que hauria d'haver estat la nostra unitat nacional. Estic segur que, amb una delicada investigació, en els llibres valencians setcentistes, el terme País Valenciano, en castellà, és clar, abunda. Era, si es vol, un recurs estilístic, per a no dir repetidament Reino de València o Nación Valenciana. El Diari de València de 1804 deia País Valenciano, de tant en tant, i amb les majúscules corresponents. No exageraré la nota. No afirmaré que els valencians de l'època tenien per a dir País Valencià, però País Valencià o País Valenciano ja existia, i els lectors d'aleshores ho trobaven normal. Allò que els estudiants del 1930 van fer no era més que la repesca d'un terme que, en aquell moment, tornava a ser útil o imprescindible.
Fuster va plantar cara de manera decidida a tots els intents de secessionisme lingüístic, destapant els interessos ocults que s'amaguen al seu darrere. Diré una cosa i que ningú no se m'escandalitze. Si la tentativa d'enfrontar una llengua valenciana a la llengua catalana, que ara tant ens fa parlar els uns i els altres, fos sostinguda de bona fe i amb un efecte sincer pel dialecte, l'operació resultaria a la llarga de signe positiu. I ho resultaria perquè d'alguna manera implicaria que, a pesar del confusionisme que això crea, tots aquests imprevisibles defensors de la llengua valenciana anticatalanescos haurien d'emprendre una vasta campanya de reconversió idiomàtica, començant pels seus propis domicilis i descastellanitzant-se. El perill que afligeix la llengua dels valencians, i no importa quin apel·latiu donem, és la castellanització creixent o, en tot cas, la indiferència general respecte al problema. Tota convicció seriosa, se us convertirà en un prejudici per a les conviccions ulteriors. Penseu-hi. Cada convicció que adquiriu és un prejudici més que acumuleu, i ja sabeu què vol dir un prejudici, un vici d'origen. Si sou celosos de la vostra llibertat intel·lectual, si aspireu a conservar la disponibilitat permanent que n'és el pressupòsit, heu d'esforçar-vos per ser homes d'escasses conviccions. El fanàtic és un convençut, un individu que està convençut de tot, que té moltes conviccions. No crec que el fanatisme sigui una perspectiva gaire amable. La prudència, virtut cardinal, aconsella evitar aquestes exasperacions mentals i morals. I al capdavall, per a circular per la vida no calen massa conviccions, ni basten 3 o 4, no més. Al final de nosaltres els valencians, Fuster apuntava un futur d'esperança per al nostre país. La Renaixença ha estat socialment un fracàs. Ha estat, de tota manera, un èxit. Si jo puc escriure avui aquest llibre, no és perquè els poetes de Guant i els d'Espardenya van fer llur feina, més o menys malament, però positiva. I encara, jo i els que venen darrere meu no som el testimoni d'una perduració i alhora d'una renovació important. No pas nosaltres,
però tot allò que ens ha fet ser com som és el que ara mereixeria d'ésser analitzat. Deixem-ho per a la gent de les pròximes generacions. El seu compromís cívic el va portar a enfrontar tota mena de marginacions i persecucions, inclosos 2 atemptats afortunadament fallits. El 21 de juny de 1992, a Sueca, el poble on havia viscut tota la vida, Joan Fuster ens va deixar per sempre. Prudentment, però, ja havia previst el seu epitafi. Joan Fuster va morir com va viure, sense ganes. L'any 1982, milers de valencianes i de valencians es van aplegar a la plaça de Paus de Castelló per a commemorar els 50 anys de les normes i per a ratificar la defensa d'una llengua i d'un país. I on Fuster hi va fer ressonar la seva veu, ferma i decidida. L'acte d'avui, tan emotiu, troba un buit considerable amb l'absència del nostre enyorat amic i mestre Manuel Sánchez Guarner. Ell, amb la seva paraula sempre, o quasi sempre calmosa, però sovint també abrandada, hauria posat les coses en el seu lloc, probablement més bé que jo. Però ell no és entre nosaltres, o és entre nosaltres més que mai, perquè el tenim en la memòria, en una memòria que durarà tota la vida. L'acció cultural del País Valencià ens ha convocat ara sí i avui a commemorar el 50aniversari de les normes de Castelló. Venim a Castelló, on el 1932 van acordar-se les normes per fer una afirmació enèrgica, ferma, convençuda de la nostra fidelitat a la llengua que parlem i a la nostra voluntat de restaurar-la en la seva plena normalitat cívica a tots els nivells. Venim a Castelló el 1982 a ratificar el sentit unitari d'irreductible catalanitat que inspirà les normes. Venim a Castelló a proclamar en veu ben alta que contra les maniobres hostils al nostre idioma que hi ha en marxa, el poble valencià conscient alçarà la resistència més decidida i més clara. Passada la primera etapa de la Renaixença, que al País Valencià va ser particularment vacil·lant i confusa, s'imposà la necessitat urgent d'arribar almenys a una unificació ortogràfica. Era el primer pas a donar. I aquesta ortografia única ja ens venia donada.
era la de Pompeu Fabra, era la de l'Institut d'Estudis Catalans. Només calia adaptar-la a unes poques i provisionals matisacions de la fonètica local. I ni tan sols això perquè ja Fabra les tenia en compte. I al llarg dels últims 50 anys, amb les peripècies de repressió interferides, les normes de Castelló havien estat acceptades per les noves generacions i són les que avui accepten poetes i novel·listes, erudits i geògrafs, economistes i sociòlegs de punta a punta del país valencià catalanoparlant. Ningú no les havia posades en dubte i ara, per fi, hi havia l'ocasió de donar el segon pas, el de l'escola, el de l'administració, tots els altres. Algú, amb unes intencions que no qualificaré, va inventar-se una dissidència que ha estat acollida i fomentada per alguns grups polítics que mai no s'havien distingit per la seva adhesió a la llengua dels valencians, ni ara tampoc. S'ha desencadenat una campanya a València contra les normes de Castelló, o sigui, contra la normalització del valencià. Em preocupa perquè des d'una determinada conselleria preautonòmica, acreditadament antivalenciana des del punt de vista lingüístic, han sembrat el desconcert entre la gent i allò que amb la caiguda de la dictadura podia haver estat un ampli moviment de recuperació idiomàtica ha estat frenat. D'una banda, hi ha els continuadors de les normes, de l'altra, els defensors d'un valencià dialectal que, en última instància, el que volen és que el valencià desaparega inclús com a dialecte. I havia dit que l'incident no arriba a ser fatal. No em sembla que siga fatal, perquè la majoria dels valencians que volen la viabilitat cooficial de la seva llengua tenen les idees clares i per a ells les normes de Castelló signifiquen un símbol i una tradició a què no podem renunciar. Signifiquen, sobretot, la unitat de la llengua catalana, la que parlem des de Vinaròs a Elx. Així, el que ha de quedar clar és que el valencià, el català que parlem al País Valencià, és encara una llengua postergada, o pitjor, perseguida. Ens la volen acorralar al reducte folclòric. I no, així hem acudit a manifestar-nos per la unitat de la llengua, per la supervivència de la llengua, pels drets de la llengua. És evident que l'ofensiva contra la nostra llengua prové d'uns determinats partits. Pot ser no a Castelló, però sí a València, i no sé què pot passar a Alacant. En això hi ha reminiscències de centralisme, d'un centralisme local que justament hauria de ser tot el contrari. Com que la major part dels ací presents provenim de les diverses i inharmòniques comarques del País Valencià o de la mateixa València, però amb una concepció diàfana de la totalitat del país, hem de tenir-ho ben present. Els que no són de València, siga rei de la regió, també són valencians i no ens resignem a sotmetre'ns a unes oligarquies apillades en un municipi per més poderoses que siguin. Aquestes oligarquies de València ens han disgregat a través del seu provincialisme i nosaltres volem ser novament tots valencians, tan valencians els uns com els altres i no els uns més que els altres. I una llengua que és valenciana i del Principat i de les Illes. La mateixa. No és únicament la llengua que hi ha en joc. Hi ha el concepte de País Valencià. Nosaltres, així, ens fem eco
de la resolució unitària de 1932 i la continuem contra el cantonalisme dialectal que ens divideix els mateixos valencians, contra els que no volen que siguem valencians i de Morella a Guardamar contra la imposició del castellà, el record de les normes de Castelló. És una límpida evidència. Fa 50 anys que van ser concordades i generalment acatades. A través d'elles hem entrat en la normalitat. Bo és que ara vosaltres i jo, escriptors i lectors, mestres i alumnes, sabuts i poble, ho reconeguem i que reconeguem que no hi ha altra eixida possible. Personalment crec que no tot és una qüestió de divergència d'ortografies. En realitat, o ens recobrem en la nostra unitat o serem destruïts com a poble. O ara o mai. Per a tancar aquest acte i abans de l'actuació musical, el Centre Cultural Castellut volem agrair especialment la col·laboració desinteressada de la Plataforma Castelló per la Llengua, dels lectors Imma Luna, Rubén Navas, Sara Morales, Sergio Jaén, Pere Gallego i Jordi Juan, de Miquel Gil i la Regidoria de Cultura, i especialment a Vicent Pardines i a Jaume Rico. Sense ells, això no hauria estat possible. Enguany, la Plataforma Castelló per la Llengua ha organitzat una sèrie d'actes per commemorar el 80 aniversari de les normes de Castelló. El dia 15 de desembre, a les 6 de la vesprada, hi haurà una manifestació a Castelló sota el lema que no es retallin la llengua pels drets socials i lingüístics. El mateix dia 15 de desembre, a les 9, hi haurà un concert amb Obrim Pas, Cop i Agraviats. Us esperem a tots i a totes. A continuació, volem donar pas a l'actuació del cantautor Miquel Gil. Ell és un dels cantautors valencians amb més renom de l'actualitat. La seva trajectòria remunta 30 anys enrere com a fundador del grup Altal. El 2001, però, va iniciar la seva carrera en solitari, cosa que el va consagrar com a peça clau del panorama musical valencià. Les seues cançons són una mostra dels colors del Mediterrani i un recorregut pels sons més propis i característics de la música popular. Ara farem 5 minuts de descans i després passarem a escoltar a Miquel Gil. Moltes gràcies.